L'ascensor estava en el pis 90 i ara està en el pis 38. Quants pisos ha baixat en total? Doncs el que fem és posem així el nombre més gran, que és el 90, ha baixat fins al 38, i anem a anar baixant pisos. Ne baixem 20, aleshores si estic en 90 i ne baixem 20 pisos, estic en el 70, encara no he plegat el 38. Doncs baixem 20 més. Estic en el 70, ne baixem 20, ha plegat el 50. Encara no estic. Baixe 10. He plegat el 40. Aleshores ne baixe 2 i ja estic en el piso 38. Ara el que he de fer, he de sumar tots els pisos que he anat baixant. 20 més 20, 40, més 10, 50, més 2, 52. En total he baixat 52 pisos.